Un quart i mig de 12 del matí. Ja fa unes setmanes, abans del període de confinament, encetàvem en el nostre programa un espai que anomenàvem Univers Zen, que malauradament es veia interromput després de la primera edició per culpa d'aquest maleït virus. Durant el temps que hem estat fent el programa des de casa, amb teletreball, la seva realitzadora i presentadora, la terapeuta Montse Macanàs, ens ha anat enviant setmanalment unes càpsules on es posava en contacte amb la nostra audiència per fer-li arribar els seus consells. I avui ja, en aquesta època de més normalitat del nostre programa, farem l'espai que encetàvem, repeteixo, ja fa unes setmanes, en la seva segona edició, mitjançant la connexió telefònica. La tenim ja en línia, segons ens diu en Gabriel Murga, des del control de so, i la saludem. Montse Macanàs, bon dia, com anem? Molt bon dia, com esteu? Doncs bé, aquí esperant compartir aquests propers minuts amb tu per fer arribar a la nostra audiència doncs, els teus consells, no? De què parlarem avui? Doncs mireu, primer de tot us volia dir molt bona diada i després la meva proposta ens portava a demanar-nos si ens ocupem o ens preocupem. Si ens ocupem o ens preocupem? Sí. Matisem una mica la diferència entre una cosa i altra, no? Sí, veurem ben bé la diferència perquè normalment ja tendim a preocupar-nos, no? És a dir, sobretot aquests dies en els quals estem confinats i l'estat d'alarma no ens permet doncs, que el dia a dia flueixi de manera normal, entre cometes, sense adonar-nos ens preocupem, sobretot per la salut i la feina, no? Però què vol dir realment preocupar-se? Preocupar-se és quan jo m'ocupo de manera anticipada d'alguna cosa. Però aquesta preocupació la podríem viure de dues maneres. Per exemple, suposem que tenim una entrevista de feina d'aquí una setmana. Si jo em preocupo i focalitzo aspectes sobre els quals jo no controlo, és a dir, i si arribo tard i no em creuen? I si no els agrada el meu aspecte? I si abans d'arribar a l'entrevista plou molt, caic amb un vaciot, em mullo, i si. Tots aquests i sis el que ens porten és a preocupar-nos d'una manera excessiva, perquè encara no sabem si allò ha passat o no. I per una altra banda, també tenim que en la mateixa entrevista de feina el que jo puc fer és ocupar-me anticipadament, però de manera de treure un profit d'això. Com, per exemple, doncs, obtenir informació sobre el lloc de treball pel qual em presento, repasso bé el meu currículum, miro a veure quines són les meves virtuts, és a dir, doncs, què són aquells dons meus que em fan sobresortir davant de certes activitats o experiències, és a dir, prendre accions que el que permeten és augmentar les possibilitats d'èxit, sabent que també hi ha una part que no està sota el meu control. Entenc, Montse, entenc que el fet d'ocupar-nos farà que evitem preocupar-nos, no? Exacte, perquè la preocupació no és més que, com diu la paraula, jo avanço a una cosa que ha de succeir però que no sé ni si passarà, però jo ja m'estic avançant i estic posant tota la meva energia en allà. Llavors què passa? Quan jo m'anticipo el futur d'una manera tan desaforada, tendeixo a bloquejar-me, sí? Tendeixo també a fugir, la preocupació excessiva em porta a tenir pensaments negatius, el descontrol em porta a patir, em porta a angoixar-me, a vegades fins i tot al cansament, a tristesa, a apatia, a vegades estic malhumorat, el meu cos es contractura, m'impaciento, però sobretot el que passa quan jo em preocupo és que m'estic perdent el moment en el qual estic vivint. Mentrestant tu ens estàs dient això, si ens veiéssim, veuries com tots els que estem al voltant de la taula del nostre locutori anem fent d'una forma voluntària o involuntària que sí amb el cap. Això vol dir que sense deixant de banda aquest exemple de l'entrevista de feina, en tots els àmbits del nostre dia a dia la preocupació l'hem de fer fora en la mesura del just, no? Exacte, és a dir, com dèiem, no, posant l'exemple de l'entrevista, doncs treure profit d'aquella preocupació que jo veig que ve a mi, doncs vaig a viure-la des de l'altre lloc, no? Doncs vaig a aprofitar aquesta mena de preocupació que tinc, però m'ocupo en treure una part bona d'això.
De què em serveix aquesta ocupació? Doncs per avançar coses, per marcar els meus objectius i per aconseguir que allò que vindrà en el futur, com a mínim es desenvolupi d'una manera més tranquil·la i més idònia per mi. I com podem fer, Montse, perquè aquestes preocupacions no ens angoixin tant? Doncs mira, sobretot respirant. Perquè quan jo respiro, a l'inhalar i a l'exhalar, em porta al moment present. O sigui, quan jo respiro estic aquí i a l'ara. No respiro en el futur ni en el passat, respiro en el present, perquè prenc consciència de com inhalo i de com exhalo. També estan presents amb els sentits, és a dir, sent conscients del que rep l'olfacte, la vista, l'oïda, el gust o el tacte en el moment en què estic vivint. També deixant anar el meu cos, mirant de relaxar-me. També canviant els pensaments negatius per positius. També utilitzar els recursos que tenim. És a dir, utilitzar, com deia, els virtuts o dons que ens fan diferents als altres. És a dir, si sóc una persona positiva, si sóc una persona agraïda, si sóc una persona amb bon humor, portar tots aquests dons al moment present perquè m'ajudin a no preocupar-me. I també, si cal, demanant ajuda a algú per tal que ens ajudi a sortir d'aquest bucle en el que entrem quan comencem a preocupar-nos de manera excessiva. Montse, bon dia. Bon dia, guapa. De vegades ens estem preocupant i ni ens n'adonem que ho estem fent. De quina manera podem identificar aquestes preocupacions? Doncs, sobretot, quan veig que la sensació que el meu cap no para, tinc una mena, comença a créixer com una angoixa al pit, és a dir, el pit se m'oprimeix, la boca de l'estómac se'n tanca, me n'adono que estic potser apretant el front, que si algú em parla estic com més enfadat. Això és el que em portaria a identificar que realment no estic vivint aquesta ocupació que dèiem d'una manera positiva, veient com puc afrontar allò que vindrà, sinó que el que estic fent és portant-me en el moment present des de la negativitat, no? Des d'una cosa que no m'ajuda en absolut. Som ja en el moment present. Aquí descobrirem que si hem fet tot això que tu ens expliques, la cosa canvia del tot, oi? Sí, perquè quan realment ens ocupem al moment present, la ment es relaxa, perquè passa a ocupar-se del que realment està passant en aquell moment, el meu cos també es deixa anar, m'allibero de tensions, a més estalvio energia, perquè el fet de que jo em preocupi, el que faig és invertir energia en una cosa que no ha passat i deixo d'invertir-la en el moment present, que és quan la necessito. També la por i l'angoixa s'esvaeixen quan deixo de preocupar-me, i els pensaments negatius, com deien, es veuen desplaçats lleugerament i de mica en mica pels positius. A banda que la nostra salut física, mental i emocional es veu altament beneficiada. Una cosa que tampoc podríem oblidar és que quan jo em preocupo, sense adonar-me'n, el que puc fer és que tota aquella cosa que projecto al futur la traigui en el moment present. Això és important. Aquesta preocupació, Montse, a banda del dia a dia, jo diria que normal, en èpoques com la que estem vivint ara, en aquest confinament que ens ha agafat a tots sense experiència i gairebé per sorpresa, aquesta preocupació es multiplica per molt. Doncs sí, la veritat és que aquest moment, com deia, no ajuda gens, perquè el fet ja de viure en les quatre parets i sense adonar-te'n, pensant el que pot passar en el futur, no? En el dia que treguin l'estat d'alarma, que es treguin el desconfinament, que tot això és una cosa que, i com ho farem, i com sortirem al carrer, i la vida es tornarà a ser com abans, podré tornar a abraçar les persones que estimo en el moment en què em diguin ja està el desconfinament, o m'hauré d'apropar a ells amb una mascareta, potser amb uns guants i potser encara a distància, no? Que tot això ens porta a viure desaforadament, com dèiem, aquesta preocupació. Llavors, una bona cosa és mirar de trobar uns moments al dia doncs, per inhalar i exhalar, sortint a la finestra, mirant el cel. És igual que al davant no tingui un jardí, que tingui un bloc de pisos, és igual, el sol a vista en l'aire. I si no puc mirar el cel, doncs em poso potser a la pantalla de vídeo, a la pantalla de la televisió, un paisatge que m'agradi, intento abocar amb la imatge que tinc als ulls, doncs, les olors, i paro un segon. Intento que la meva ment també s'aturi i només concentrar-me en mi, en les coses bones que tinc, perquè sí que estic tancat,
Però encara que estigui sense família, hi ha gent que està sola, però els tenen a l'altra banda. Sí? Què em porta? Estic viu. El meu cor batega, respiro. Què hi ha al meu voltant? Potser tinc un animal, potser tinc un gos, un gat que m'acompanyen. També les cadires del menjador, jo les he posat allà perquè m'agradaven. O sigui, hi ha un munt de coses que semblen a priori banals, però que tenen importància. Llavors, és aquí on ens hem d'agafar, no? A lo bo que hi ha i a l'intentar, doncs, viure en majúscules, perquè viure és viure el moment present. Si no, simplement passo per la vida. En el meu cas personal, Montse, que sóc molt, jo diria que a vegades excessivament optimista per naturalesa, pensant en aquest futur a curt termini, doncs m'agrada pensar en tornar a compartir reunions amb els amics, a tornar a seure'm en una taula d'un restaurant, anar a una sala de cinema o a un teatre. El fet d'aquest optimisme, jo diria que a vegades desmesurat, pot ser també perjudicial o no? No, jo crec que al contrari, perquè el que fa és a projectar, com dèiem, si jo em preocupo per una cosa a priori negativa i la puc portar en un moment present, si jo estic projectant una cosa meravellosa i positiva com la que projectes, a banda que t'està ajudant a tu a sobreviure, no?, aquests moments, i segurament que quan estàs pensant en això el teu cos es relaxa i respires d'una manera diferent i la teva cara segurament somriu, els músculs es relaxen, el front també deixa d'estar apretat i segurament si t'observes el teu cos està molt descansant, no? Doncs jo també projecto que allò pugui passar realment en el futur, no? Llavors és aquí on hem d'apostar, no? En projectar coses que siguin viables en el futur, que siguin possibles, independentment del que pugui passar o no, no? Per això a mi m'ajuda a afrontar aquests dies, posant il·lusió. Recuperem la il·lusió i recuperem la màgia de que tot és possible, i això ens portarà perquè sí o sí hem de passar per aquesta situació, ens agradi o no. Llavors és intentar fer-la el més còmode, amable i agradable possible, per nosaltres i pels que estan amb nosaltres. En aquesta recta final ja del nostre espai d'avui, la Montse Macanàs ens proposarà també fer un exercici com el que fèiem en la primera edició del teu espai, en el que ens crearà un ambient relaxant i que per això d'entrada demanem al nostre company Gabriel Murga des del control de so de que ens posi aquesta música que ens ha d'acompanyar. Doncs us proposo que tanqueu els ulls, sentiu el vostre cos ben assegut on estigueu, relaxeu les espatlles, obriu el pit, mireu de posar els palmells de les mans amunt, sentiu com si de la vostra coroneta un filet us aixequés cap al cel, cap al sostre, i les plantes dels peus ben recolzades al terra. Des d'aquí observeu com la vostra inhalació i exhalació es van fent cada cop més fàcils, més pausades, més calmades. I miro d'alliberar amb cada exhalació, deixar anar tot allò que ara mateix no em permet relaxar-me. Deixo anar les preocupacions, deixo anar angoixes, tristeses, fins i tot dolors físics. Ho vaig alliberant amb l'exhalació, observant com aquesta calma, a mica en mica, va abraçant tot el meu cos físic. I fins i tot la puc sentir dins del meu cor. Sento els batecs del meu cor cada cop més tranquils, més pausats. I connectant amb el meu cos físic, amb l'exhalació i amb els batecs del meu cor, connecto amb la vida i em sento viu i abraço aquesta vida i li dono les gràcies. I des d'aquí miro de mantenir aquesta calma per allargar-la al llarg del dia i en els dies que vindran.
Fins aquí aquest, podríem anomenar fins i tot experiment radiofònic que estem fent a través de les ones, amb les teràpies, amb els consells que en el seu univers zen ens porta la Montse Macanàs, que ben t'asseguro, Montse, que has contribuït a que a partir d'aquest moment tots ens sentim una mica millor. Espero que també la gent que ens escolta pugui haver estat amatent per seguir aquestes indicacions que ens has portat en els últims minuts. Bé, mentre duri aquest confinament, d'aquí 15 dies, si la cosa no ha canviat, tornarem a ser en connexió telefònica i jo, que sóc optimista, penso i espero que la teva presència física en el nostre estudi pugui ser també una realitat ben aviat. Fins a la propera, t'agraïm com sempre la teva presència i acabaríem perquè ens recordis on et pot trobar la gent que ens escolta. Doncs moltíssimes gràcies a tots, sobretot els que esteu a l'altra banda escoltant-nos, i bueno, ja sabeu que em podeu trobar aquí a Sant Vicenç de Montalt, podeu buscar-me per Instagram, Montse Macanàs Terapeuta, o al telèfon 639 74 64 60. Moltíssimes gràcies, una forta abraçada i feliç diada. Gràcies, Montse. L'Univers Zen Gràcies. a la sintonia de mig matí.